Roda de Berà, província de Tarragona. Comarca Tarragonès. Població: 6.785 habitants. Destacat: Roda de Berà és coneguda arreu pel seu cèlebre art romà. Més enllà de l'art, però, el municipi ofereix al visitant unes privilegiades platges i sorpreses inesperades, com el Roc de Sant Gaietà, l'Ermita de Berà o el centre cívic La Roca Foradada, que acull una mostra permanent d'escultures de Dalí, el Museu de l'Escriptor i el Museu de la Ràdio Protagonistes, de Luis del Olmo. La vila ha mantingut el caràcter de població dedicada exclusivament a l'agricultura fins a la segona meitat del segle XX, quan es va convertir en un important centre turístic de la Costa Daurada. Imprescindible: contemplar l'Arc de Berà, gaudir de les platges i les dunes litorals, passejar pel Roc de Sant Gaietà i pel nucli antic de la vila, pujar al mirador de l'Ermita de Berà, participar en les seves festes majors. Festa Major de Sant Bartomeu, final d'agost. Festa Major petita, mitjans d'octubre.